Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquesta sala d'actes de la Confraria de Pescadors de Tarragona. Moltes gràcies als anfitrions per cedir-nos aquesta sala i per poder fer aquest acte que organitza l'Assemblea Nacional d'Òmnium Cultural del Tarragonès, el primer acte públic que es convoca després de l'anunci de la data i la pregunta del referèndum. Ja tenim data, ja tenim pregunta, i aquest, com dèiem, és el primer acte públic organitzat per les dues entitats sobiranistes aquí a la ciutat de Tarragona. Gràcies doncs per acompanyar-nos, gràcies per ser amb nosaltres. Avui tenim una taula de luxe que ara acabarem de completar perquè falta un dels ponents, però sí que ens acompanya Jordi Turull, que és el president del grup parlamentari de Junts pel Sí i membre del PDeCAT. També ens acompanya Carles Riera, diputat del Parlament per la CUP Crida Constituent. Esperem d'aquí uns instants, s'està venint i arribarà d'aquí pocs minuts, Ferran Civit, diputat del grup parlamentari de Junts pel Sí i president regional d'Esquerra Republicana al Camp de Tarragona. I també ens acompanya Pere Grau, membre del secretariat nacional de l'Assemblea Nacional Catalana.